Bona tarda a tothom. Benvinguts a l'Institut d'Estudis Catalans, que en aquesta sala noble o en altres sales de la casa, gairebé cada dia tenim activitats diverses de l'Institut o foranes que acollim pel seu interès acadèmic, científic, popular. Avui és un dia especial perquè eh, el senyor Francesc Fontbona, que és membre de la casa, presentarà eh, aquest pintor eh, famós, conegut, que, és, que era el pare d'un membre d'aquesta casa, també, el senyor Josep Amat, i que s'escau, que jo conec la família Josep Amat de fa molts anys, comparteixo amb la seva dona, eh, el, la Tecla Riera, la tasca de recerca i d'ensenyament al Departament d'Ecologia, hi ha una amistat de fa molt temps. I és especial aquesta trobada d'avui perquè, bé, doncs, Josep Amat va ser un gran pintor, ens ho explicaran ràpidament, i jo crec que és bo que aquesta casa, que és la casa de la ciència, que és l'acadèmia de la llengua catalana, doncs, i que tenim, deixant de banda en Francesc Fonbona i algun altre artista, musicòleg, o... tenim molt poca representació d'artistes, més aviat les, les nostres activitats tenen a veure amb la llengua, la història i totes les ciències, però les arts anem una mica coixos, doncs és molt bo que jo crec que se li reti l'homenatge que toca amb aquesta persona que va ser un gran pintor, que va ser una gran persona també, i que es faci amb aquesta casa que eh, doncs, no només té aquests aspectes dels estudis, de l'acadèmia, sinó que vol ser, i, i ho és des de fa més de cent anys, l'Acadèmia Nacional de Catalunya, de manera que eh, és molt adient que es pugui fer aquesta presentació aquí. Jo, sense més, donaré la paraula al senyor Francesc Fontbona, que si ho vols fer des d'aquí o sí, al faristol, molt bé. I jo crec que nosaltres passarem a la primera fila que podrem veure les imatges que projectaran. Moltes gràcies. Doncs bona tarda. De fet, doncs parlar aquí, no és la primera vegada eh, que parlo aquí d'en Josep Amat, fa ja uns quants anys ja es va fer un, un acte que també eh, parlant de, del pintor Josep Amat amb motiu d'una altra celebració eh, Josep Amat va ser un dels principals pintors de la generació ja nascuda en el segle XX perquè com poden veure va néixer en el primer any del segle XX, 1901 perquè és el, 1900, és el primer any del segle XX no és el 1900 com molta gent es pensa o sigui, eh, i eh, mor el 91 o sigui que és un, un pintor que gairebé ocupa tot el segle XX, des d'aquells artistes que a través del seu exemple i de la seva biografia i de la seva activitat ens, ens ajuden a explicar tot una època, eh? cosa que tot un segle, cosa que abans era molt més difícil això, perquè abans la vida activa de les persones, no solament dels artistes o dels escriptors, o dels... eren Uh, 20 anys, 30 anys eh? i després venia un, una llarga etapa moltes vegades d'ancianitat poc fecunda i, eh, uh, i en canvi doncs, en el cas de, de la gent que ja ha nascut en el segle XX això ha sigut diferent ah, uh, en Josep Amat eh, uh, es forma eh, amb Nicanor Vázquez. Nicanor Vázquez va ser un que era català, es deia Nicanor Vázquez i Obac. Això és un dibuix seu, un dibuix del Nicanor Vázquez, precisament de la entitat en la que aquest artista, Nicanor Vázquez, doncs era professor i allà on Josep Amat va anar a, a classe, eh, que era l'Ateneu la, eh, Popular. Eh. Um, jo crec, sempre he pensat que no va ser anecdòtica aquesta relació d'Amat i de Nicanor Vázquez perquè Vázquez va ser un, un artista que va ser pintor també però que sobretot va ser dibuixant i va ser especialment un dibuixant de premsa hi va haver doncs, molts diaris i revistes de principis del segle XX que en aquella època que reproduir fotogravats encara a vegades, tot i que es podia fer, però era complicat o la qualitat no era bona, encara hi havia molts diaris que s'il·lustraven amb dibuixos amb tinta xina, tinta xinesa, i que es reproduïen més fàcilment amb aquella tècnica que en les imprentes en deien un pluma, eh, que volia dir un fotogravat que no estava descomposat amb, amb els puntets de la trama amb què es reproduïen normalment les fotografies amb, eh, amb grisos. Eh? Doncs eh, Nicanor Vázquez va ser un especialista en això. I ja dic, al marge de que va ser un pintor molt considerable també, però bàsicament ell es va guanyar la vida d'aquesta manera i eh, es va dedicar molt doncs, a fer un tipus de dibuix Eh, doncs, molt contrastat i de línies molt clares, que curiosament també serà el tipus de dibuix que eh, Josep Amat doncs, cultivarà quan fa la dibuixant, perquè Amat és un pintor molt més profund com a pintor que, que aquest mestre seu, Nicanor Vázquez, eh, però també és un dibuixant eh, té una obra de dibuixant pràcticament tan densa com l'obra de pintor. Aleshores, en aquí eh, m'ha fet gràcia portar aquesta, aquesta reproducció que representa una aula d'aquest ateneu popular on Nicanor Vázquez era, eh, era professor i veiem doncs, com els, els alumnes, estan asseguts amb aquestes cadires tan característiques, dibuixant del natural, eh, i m'ha agradat portar-la, primera, perquè és eh, un reflex directe del primer ambient artístic que va viure Josep Amat, però després també perquè eh, aquest tipus de dibuix eh, amb tantes verticals, tan constructiu, que veiem aquí i que era el que acostumava a fer Nicanor Vázquez, doncs serà també una mica el germen del tipus de dibuix que farà Josep Amat en la seva maduresa. De les seves primeres èpoques, doncs, clar, Amat és, és un home que, fixin-se, això és de 1917, el qual vol dir que aquí tenia 16 anys eh, en, aquest, en aquest taller eh, que ell doncs, eh, pinta, el taller, diguem, seu. O sigui, això són les beceroles d'ell com a creador, perquè encara, per edat, ja es pot veure que no, que no era encara un pintor ni molt menys madur, però sí que des de molt aviat doncs el veiem, així es diguem, al, al, al peu del canó. Aquesta exposició que es va fer a les galeries del Mau, el, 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 1922 i sí, de la que porto aquí la, la invitació eh? Eh, i, i, una pàgina de la Catalunya gràfica del mes de febrer en aquesta exposició eh, organitzada per una entitat que es deia Associació Catalana d'Estudiants en Josep Amat hi participa és segurament la primera vegada que ell doncs, penja una obra de cara al públic. Però és que també, curiosament, és la primera vegada que penja una obra de cara al públic Salvador Dalí. Eh? I precisament en, aquest, en aquestes fotografies que surten en aquesta revista gràfica, doncs tenim eh, la reproducció d'aquesta peça que hi ha aquí al mig, que és la peça que va portar en Salvador Dalí. O sigui que Salvador Dalí, que en va néixer l'any 4, i Josep Amat, que va néixer l'any 1, o sigui que es portaven 3 anys de diferència, són personatges d'una mateixa generació i eh, encara que no siguin personatges d'una mateixa filiació estètica, però sí d'uns mateixos orígens, o sigui, es van donar a conèixer eh, en el mateix moment, amb una mateixa eh, mostra pública, que es va fer amb unes galeries, d'aquestes del carrer Portaferrissa, que eren en aquell moment les, les galeries més avançades eh, estèticament que hi havia a Catalunya eh, molt més que qualsevol altra de les galeries d'aquell moment pensem que les galeries del MAU que s'inicien el 1908 per obra del de Josep del MAU i Rafel un pintor de formació modernista però que molt aviat doncs es va reciclar amb galerista i amb antiquari d'aquest Josep Dalmau des de molt aviat. Doncs, eh, per exemple, la primera exposició cubista que es va fer eh important fora de París es va fer a Barcelona i la va fer el Josep Dalmau a les seves galeries, una exposició eh eh del 1911, em sembla recordar, perquè ara no és el tema de la nostra, és el de l'11 o del 10 a l'11, eh? eh, doncs, i, i que després serà precisament aquest del Mau, l'home que obrirà les portes d'Europa en aquest Salvador Dalí i a Joan Miró i a molts altres artistes que conqueriran el món de les primeres avantguardes. Doncs bé, en allà és on comença a manifestar-se públicament en Josep Amat. Com hem dit, Amat és pintor però és dibuixant també, i en, en principi a vegades és un dibuixant que eh, potser la seva transcendència pública no era tan àmplia però que en canvi en el món privat doncs sí, o sigui, això és un dibuix caricaturesc eh, d'ell eh, inclòs en una carta o sigui, el que potser no feia en públic encara, sí que ho feia pel seu cercle d'amics i de familiars, que és doncs, il·lustrar, doncs, com, com d'altra banda hi havia una tradició recent, important, el Ramon Casas, eh, doncs, il·lustrava moltes cartes amb dibuixos seus i el Pablo Picasso ja de ben jove, a principis de segle, ja enviava cartes en els seus amics, doncs, els, els germans reventors i, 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 amb altres, doncs, també il·lustrades amb dibuixos. I, i això, hi havia molts artistes que ho feien i és un tipus de creació dibuixística, que moltes vegades ha passat desapercebuda perquè només la veien els destinataris d'aquestes cartes il·lustrades. Doncs bé, en aquest cas, tenen aquí com, per exemple, tenim aquesta, aquesta caricatura de 1923 on veiem això que dèiem abans, que el Josep Amat doncs, també era un àgil i hàbil dibuixant mentre s'estava doncs, eh, començant a manifestar com a pintor. Aquí tenim una altra obra d'ell de joventut, eh, de l'any 23, l'actual plaça de, de Ramon Baranguer, en eh, una època en què la plaça no estava encara urbanitzada. Eh, pensem que feia relativament pocs anys que tota aquesta façana de la capella de Sant Àgata i de la, i de la muralla romana en la part inferior i medieval en la part superior, havia quedat cara al públic, eh, perquè tot això abans estava tapat per edificis, amb motiu de la relativament recent obertura de la Via Laietana de Barcelona, que va ser una intervenció urbanística de gran importància, que va permetre una comunicació ràpida del de, eh, port de Barcelona amb l'Eixample sense haver de passar per les, la resta de les grans vies de Ciutat Vella que pràcticament s'acabaven amb la Rambla i, eh, aquesta, i, i que d'altra banda doncs, també aquesta eh, obertura de la via Laietana també va representar eh, tot s'ha de dir eh, una carnisseria bastant important de monuments antics de la Barcelona medieval. Eh? Uh, o sigui, moltes de les cases que hi havia en el traçat del que després va ser la via Laietana, doncs algunes es van salvar pedra a pedra i es van reconstruir en algun altre lloc, però la majoria doncs, va, va ser un teixit urbà que es va, que es va fer molt bé. Doncs, bé, uh, aquell jove amat detecta a aquesta aparició, que en aquell moment havia de ser una aparició espectacular, perquè no oblidem que estem veient no sols la muralla de Barcelona, l'antiga, sinó que estem veient la capella reial de Barcelona, que era la capella de Sant Àgata, i estem veient a la torre del rei Martí al darrere i les torres de la catedral, etc. des d'un punt de vista que en aquell moment era un punt de vista absolutament insòlid i nou i és per això que els pintors d'aquesta època es van es van eh, eh fascinar per això i és per això també que no sé, el Joan Miró també té una obra de la seva època encara figurativa que representa això mateix, eh? El qual vol dir fins a quin punt aquesta intervenció urbanística tan dràstica doncs va influir en la gent eh, doncs, interessada, culta, de l'època, com podien ser els pintors. Aquesta altra, que és de l'any 25, de pocs després, doncs és de l'altra banda, o sigui, el que estem veient ara aquí és l'altra façana de la capella de Santa Agata, la que dona la plaça del rei. Eh? Doncs eh, també és una obra d'aquest amat primerenc o que hi ha les cases amb Matller i Batlló de l'any 24, eh, del que ja aleshores s'havia doncs, eh, generalitzat el, el, mal nom de Mançana de la Discòrdia pel fet de que hi havia aquestes dues cases modernistes tan espectaculars i a la cantonada de l'esquerra, que aquí no s'arriba a veure, hi havia la casa Lleu Morera d'en Domènech i Montaner, i entremig hi havia una casa del Sagní, etc. doncs també això crida l'atenció del, del, jove, del jove amat. Eh? Aquesta altra de l'any 29 de l'ermita de Bruguers, que aquesta m'ha interessat portar-la perquè ens ensenya un altre aspecte del, de l'amat que potser és més conegut que el que dèiem abans del mestratge del Nicanor Vázquez, que és el del mestratge del Joaquim Mir. Amat ah, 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 també va anar a Llotja, eh? a part d'anar en, en aquestes classes del Nicanor Vázquez, va anar a Llotja també, però després va tenir una mena de... de va ser una mena de, de, de deixeble informal del Joaquim Mir. El Joaquim Mir era, ah, per mi, el gran pintor de la seva generació. Jo sempre he defensat que el gran pintor d'aquella generació, encara fins i tot més que, que Isidre Nonell, doncs va ser el Joaquim Mir, sobretot el Joaquim Mir dels 20 primers anys del segle XX, que és un pintor d'una creativitat absolutament eh, inconmensurable, aquest Joaquim Mir, que després de tota una sèrie de vicissituds personals que van passar inclús per la, per la demència, que va haver d'estar uns anys reclòs en el frenopàtic, en el Pere Amat, a l'Institut Psiquiàtric de Reus, després va sortir afortunadament guarit, eh, i, però eh, també amb una menor capacitat de, diguéssim, d'abullició creativa. I aquest Mir ja més aposentat, més reposat, eh, és el Mir que coneix eh, Amat i eh, amb el qual eh, doncs van junts, eh, si, si després ens dóna temps potser passaré un, un, una petita pel·lícula d'aquesta època eh, que el Mir eh, fa del jove Amat pintant a la Rambla. Eh, o sigui, hi havia un, un, el Mir feia cinema també d'una manera amateur hi ha una petita pel·lícula doncs, del, del seu jove amic eh, o de xeple, com vulguin dir-li, pintant a la Rambla. Doncs bé, aquest quadres com aquest són quadres que, si no portessin la firma de l'amat, moltes vegades ens podrien induir a pensar que són obres del mir dels anys 20. No, evidentment, del mir de Mallorca, que és un altre, que és un altre estil, eh, però sí del mir dels anys 20. Aquí he portat evidentment no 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 he portat tots els catàlegs que hi puguin haver, he portat uns quants, eh d'exposicions, aquesta d'una exposició de fora de Barcelona, del Centre de Lectura de Reus, una de les entitats eh aquestes que fan un país, eh, hem de pensar que els països no no els fa només la ciutat, la capital, sinó que els els fa o els ha de fer tot un teixit que ocupi tota la, tota la superfície del territori, i el Centre de Lectura de Reus és una d'aquestes entitats importants que, a part de ser una immensa biblioteca d'una gran qual, qualitat i, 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 i nombre d'exemplars, de, també eh, sempre hi ha hagut una activitat cultural important. Doncs bé, això és una exposició que m'ha fet gràcia de, de triar-la perquè és una exposició en no, la que Josep Amat exposa al costat del seu germà Gabriel Amat. El seu germà també era bàsicament aquarelista, però d'ofici ell era arquitecte. I és potser per aquest motiu que, eh, mentre el Josep és un, un pintor consagrat, eh, el, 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 el Gabriel doncs eh, és un arquitecte que també pinta, però que eh, tots dos tenen una presència en la seva època, tenen una presència pública en les sales d'exposicions notable i en aquest cas doncs, comparteixen sala l'any 29 a Reus. Aquesta és una obra de l'any 30, també és d'aquestes obres força properes a l'estil del Mir, però en aquesta ja es veu bastant més clar el que serà el, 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 el món que li agradarà a Amat reflectir perquè no hem, no hem d'oblidar que un de, les, una de les, eh, dels trets de la modernitat pictòrica de finals del XIX i principis del XX era fer cas omís de la temàtica per concentrar-se en els valors plàstics. O sigui, el, el els, els pintors de, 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 de finals del XIX, sobretot de França, doncs van posar en circulació la, la idea de que eh, els pintors no havien de, de llisonar ni d'informar ni d'il·lustrar, sinó que havien de rendir culte eh, en un art que per si sol ja era prou important que era la pintura. I aleshores la temàtica era eh, més que res, el pretext que feien servir aquests pintors per mostrar-se, per mostrar la seva, la, la seva habilitat, el seu ofici, el seu art de cara al públic. Això és cert i no és cert, perquè en el fons, encara que molts d'aquests pintors d'aquesta època estaven tocats per aquesta ideologia estètica, però sempre hi havia algun eh, valor estètic incorporat en la pintura que estava lligat a la seva temàtica. I evidentment en el cas del, en el cas de, de l'At, amat, eh, amat sempre tindrà una especial eh, preferència, predilecció, interès, fixació amb els temes urbans. Va ser un pintor evidentment també de, de paisatge rural, però els amats més característics, els que sembla, en l'espectador que ell s'hi sentia més identificat són aquells en els que juga amb les arquitectures, amb els carrers, amb, amb, amb les places, amb els, amb, amb els elements que, que, el, que el gènere humà doncs, ha afegit a la natura. I això en aquí ja ho veiem clarament amb aquest protagonisme enorme que té en aquesta obra, que és una obra de grans dimensions, vaja, de metro per metro, una obra important, que està en el Manac eh, i que eh, aquí hi ha, doncs, eh, eh, a part d'aquestes que romato de primer terme i a mà esquerra el, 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 el tendal d'un circ, que és un tema que a ell també li agradarà molt, però hi ha aquesta cortina de fons d'aquestes cases eh, que, que, en el, que en els límits de la, de la Barcelona Vella, tant en el Raval com a la Barceloneta com en altres llocs, aquesta tipologia de cases doncs, eh, era, i encara és, per sort, doncs, força freqüent. Doncs bé, eh, eh aquí tenim ja doncs, eh, prefigurat el, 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 que serà l'amat característic eh, en, el futur. Eh? Aquí, doncs, aquesta obra doncs, del Cremallera de Montserrat, que és un tema que després el farà també a la postguerra amb, amb un punt de vista molt semblant i en el que també veiem doncs, aquesta, aquestes ganes de mostrar arquitectura i de mostrar coses fetes per la, per la mà de l'home, eh? Eh, o sigui, hi ha, hi, ha pintors que, que a vegades defugen el, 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 el que en un paisatge representa la mà de l'home i que només volen ensenyar turons i, i muntanyes i, i rius i núvols a la se li en va sempre l'ànima a ensenyar a, a, a la petjada humana. Aquesta Barceloneta l'any 32 aniríem pel mateix camí que dèiem, evidentment en el fons hi ha un, un fragment de mar pur, però amb un protagonisme molt gran en primer terme d'aquestes aquestes cases que són d'aquest doncs, barri que es va construir al segle XVIII eh, per, donar, eh, per donar precisament eh, domicili en els, en els que havien perdut el seu, la seva casa quan es va construir a principis de, del XVIII la, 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 Ciutadella. Eh, tota la gent que van haver de buidar de la Ciutadella i que va estar molts anys mal vivint a la platja, doncs eh, hi va haver un moment en què la mateixa administració borbònica, molts anys després, es van decidir a fer un barri perquè aquesta gent tornés a tenir una llar. No? Doncs això, a principis de va, mitjans o primer terç del segle XX, és el que ens està pintant aquí Josep, Josep Amat. Aquí veiem un catàleg de les Galeries Laietanes de, del Josep Amat, on veiem aquest quadre reproduït, del Cremallera de Montserrat, que és aquest quadre que, que, que hem mostrat abans. Eh? Aquest és de l'any 32. Eh? I aquí veiem ja un altre dels temes que, eh, que, Mat, que en el cas de Mat seran eh, recurrents, que és el tema de París. Amat és un dels pintors catalans més parisencs, eh, n'hi ha molts de pintors parisencs, eh, catalans, molts que, que, que s'entusiasmen amb el paisatge de París, especialment des de Santiago Rossinyol i Ramon Casas, que hi van anar a les acaballes del decenni dels 80 i sobretot els primers anys 90 del segle XIX, però que després, a continuació, ja van ser molts els pintors que, que ens van eh, mostrar el, el Sena, que ens van mostrar el, les, les, mansardes de París i que eh, Maria Pi de la Serra o, o, el Pere Isern o, o, o tants altres i el, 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 Josep Amat és un pintor que hi va sovint a París i que ens fa doncs, aquestes visions eh, sobre l'estil ja en parlaré cap al final eh, perquè això de l'estil en els pintors a vegades doncs, és, Eh, és molt aproximatiu, ja en parlaré cap al final perquè ara aquí ens tallaria aquest, aquest repàs cronològic. Eh? Aquí tenim algun, algun paisatge, diguem-ne, natural, tampoc és tan natural com això, perquè és el típic camí amb plàtans, eh? Eh, que de fet aquests camins amb plàtans són també... Eh, producte d'un tipus d'urbanisme, eh? Un tipus d'urbanisme molt típic de, de de del segle XVIII o sigui totes aquestes carreteres que moltes vegades eh doncs la, la, la els eixamplaments les han acabat eh, desfigurant, però que encara en queden algunes amb aquests plàtans a banda i banda de, de la calçada, doncs eh, això era fruit d'un tipus d'urbanització eh de rutes feta tot en plena consciència i inclús hi ha una tesi doctoral estudiant-ho molt a fons el seu cas a, a Catalunya. Eh? Eh, doncs bé, ho dic perquè, és clar, aquest és un, és un, és un quadre que d'entrada pots pensar que és, un, que és un paisatge purament natural i tampoc és un paisatge purament natural perquè aquestes alineacions són obra de la mà de l'home també un altre, un altre tema molt semblant, aquest dia de l'any 34, bé, anirem, anirem més de pressa, eh, participa també a exposicions, a grans exposicions col·lectives, eh, evidentment moltes catalanes, aquí he portat un exemple perquè és menys habitual d'una exposició nacional de belles artes de, de Madrid de 1934, eh, amb, amb la reproducció d'aquest paisatge urbà, que, que també és de la Barceloneta, eh, que apareix en l'interior d'aquest catàleg que tenim aquí. Eh? Eh, aquest altre torna a ser París, eh? el, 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 Bois de Luxemburg, eh? i, ja, el que de la Gare, també de, de París, és, un, és, és una obra que veiem com l'ambient i, i el clima també condicionen molt la visió del pintor, eh? un pintor que quan està amb, amb terra mediterrània i amb llum mediterrània pinta d'una manera, però quan està a París amb aquests plates, amb aquests grisos, doncs pinta d'una altra. Eh? I en, en aquest quadre d'aquí veiem una de les coses més característiques de l'amat, que serà aquesta manera tan aparentment senzilla, però a la vegada tan, tan difícil de fer adonar de la humitat en un paviment. Eh? O sigui, l'amat tant quan pinta, com fins i tot quan dibuixa, amb uns petits tocs que moltes vegades són imperceptibles, t'està ensenyant que allò està humit, que està mullat, que hi ha hagut pluja allà. Eh? i és el, és el que passa en aquest cas i és el que veurem més endavant en altres obres perquè és una de les coses que eh, s'obten més i que caracteritzen eh, especialment l'obra d'aquest pintor. Aquí tenim el quadre que hem vist abans eh? el quadre que hem vist abans eh, sí. exacte, aquest eh? el, el trobem aquí reproduït en aquesta altra en aquest altre catàleg d'una exposició de la Pinacoteca de l'any 34 eh? de, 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 de les diverses exposicions nombroses exposicions individuals que ell va fer o aquesta altra també d'un camí de, de vorejat d'arbres de les exposicions de, de primavera que es feien quan la República eh? de Barcelona eh? doncs a, a, a on eh he reproduït també la una de les pàgines que recullen una il·lustració de les obres de de Lamat. Port de Barcelona, l'any 35. Eh, aquí veiem també això és bo per veure també el, el, el la seva manera de treballar. Eh, aquí a la dreta tenim un oli, un oli de París del 35. Eh, i el, i al costat tenim dos dibuixos del mateix punt de vista eh, que de vegades eren previs i de vegades eren posteriors. O sigui, Amat doncs, estudiava aquestes coses, les pintava i a vegades quan les tenia pintades les repetia una mica una mica, esclar, amb, amb el temps això es converteix en peces artístiques de primer ordre, però que ell, durant molts anys, les feia com per conservar eh, un, eh, un record gràfic d'aquella obra que millor la venia en una exposició. Eh, en aquella època encara no estava tan eh, generalitzat l'ús constant doncs, de la fotografia domèstica, ho estava però potser no tant, i ell doncs, eh, doncs, eh, guardava amb carpetes eh, aquestes coses. I aquí veiem doncs, tres una amb tinta xinesa, l'altra amb carbó i l'altra que és la pintura a l'oli eh? i en aquí també veiem una cosa que l'he apuntat jo abans que és que en la pintura moderna el tema importa molt poc o sigui, un tema com aquest que és eh, un tros de, de finestra un tros de barana de ferro de balcó i en darrer terme unes cases amb mansarda, eh, el, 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 el tema en si no té cap glamur per dir-ho així. El, el que té interès és la manera com amb aquestes, amb aquestes excuses el pintor crea una magnífica obra d'art pictòrica. Una altra de París, també de l'any 35, de Eh, eh, molt eh, en aquest cas és, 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 que això també és molt típic d'ell que de, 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 a vegades de pinzellades eh, molt escasses eh, no, no, no s'entretén a pintar amb detall doncs, el ciclista i els personatges aquests sinó que són tocs eh, que si després tenim temps també veurem una altra filmació d'ell eh, amb un pinzell a la mà doncs ell feia aquest tipus de tocs tan ràpids. Aquest altre també del Baton Rouge, de també del 35, que és un tema que després a la postguerra també repetirà, perquè a París hi anirà més cops. Eh, aquest, per exemple, aquest segons diuen és de l'any 49, eh? Però en canvi, doncs és pràcticament, eh, no és el mateix quadre. Ni, ni és la, exactament la mateixa composició, però sí que s'ha instal·lat en el mateix lloc. Eh? O aquesta altra, aquí veiem claríssimament allò que dèiem de com eh, amb, amb uns tocs molt eh, aparentment molt econòmicament posats ens està ensenyant que aquest carrer al costat del Sena i de Notre Dame està eh, cobert de l'aigua de la pluja eh? o sigui, aquest aquesta habilitat especial que altres pintors no la tenen que, i que, en canvi, l'amat la tenia sense ser el típic pintor llapat, que, aquells pintors que, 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 que ho expliquen tot amb, amb tota mena de detalls. Ell no, perquè és un pintor molt, molt cursiu, per dir-ho així, però, en canvi, amb aquesta capacitat de mostrar-nos aquest tipus de coses i al costat veiem doncs, un fragment d'una carta de l'any 35 que ell envia a la seva promesa mentre està eh, pintant això. Eh? O sigui que li està com, li està com eh, explicant aquell quadre que, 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 que després eh, farà. Eh? Aquest és precisament un retrat que li fa l'any 36 a la seva futura esposa, potser en aquest moment ja eren casats perquè es van casar eh, un mes abans d'esclatar la Guerra Civil. Eh? Eh, aquí veiem doncs, una fotografia del casament. Joaquim Mir, que és el personatge que està al mig, va ser el seu padrí de boda. Eh? L'amat el tenim aquí a l'esquerra de la fotografia. Fixeu-vos, 13 de juny del 36, eh, sí, un mes i poc eh, de, abans d'esclatar de, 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 la guerra es produeix el seu matrimoni. Aquesta ja és una aquarela en plena guerra, és una aquarela que en si és molt interessant i també és molt interessant perquè és un, un diguem-ne, un monument ciutadà desaparegut. Això és l'antic Ajuntament de Sant Gervasi de Cassoles eh, i eh, això ja no existeix, aquest antic Ajuntament ja no existeix, i en el seu lloc hi ha aquell mercat eh, el mercat que hi ha a la, la plaça Joaquim Folguera però vist per la part del darrere eh, eh, allò que durant molt temps en deien Núñez de Arce no? doncs eh, eh, aquesta aquarela feta l'any 37 si plena guerra doncs ens explica això eh, i, aquesta, i aquesta visió de 1937 del jardí de la casa on ell estava, doncs també és, és un, a part de ser un oli magnífic i d'una gran importància de mides i de, i de recursos, també és una visió de la rereguarda. Eh? Pensem que això està pintat en plena Guerra Civil i a la Barcelona, que estava a la doncs amb tota la inquietud eh, i amb tot el, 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 el tot el malestar que es poden imaginar, però hi havia una rera guarda que continuava fent vida normal, diguem, eh? I això eh, seria doncs un, un una imatge insòlita eh, a l'hora de parlar del que ens im ens imaginem que és doncs la la Barcelona en guerra. <culling> Uh, ell, uh, un altre dels seus punts uh, més habituals de pintura és Sant Feliu de Guíxols, perquè la seva dona doncs, és d'origen de Sant Feliu de Guíxols i aquí tenim una pintura també en plena guerra de l'any 37 de Sant Feliu eh, uh, o aquesta altra de l'any 38 també de, de Sant Feliu. Eh? I aquest altre doncs, és Vila d'Arau, ja el de, l'hivern, eh, i, i això hi ja aquí, ja el, hem fet el, el canvi d'època històrica, ja som a la postguerra, al carrer Juli Verne, que serà, serà un carrer on ell eh, hi va tenir un, un, una de les, de les seves cases eh, successives, eh, doncs, eh, és una obra que continua tenint totes aquestes característiques que he estat assenyalant en la, en la seva, en la seva trajectòria. No? Aquesta, aquesta, aquest gust per la, per la petjada de la, de la persona en, el, en la natura. O sigui, a l'amat doncs, li agraden les cases, li agraden els arbres ordenats, i li agraden les vies dels tramvies, li agrada aquest món que és el, el, el món més proper el que té ell al seu voltant i és el, el món que a ell li agrada ensenyar. I el món que ell després doncs, també farà sovint serà el del Puiget, eh, que és doncs, el, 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 barri que, on tindrà doncs, la seva casa eh, posteriorment en l'etapa de la, de, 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 de anterior que hem vist. Aquesta és una obra molt semblant en aquella que hem vist abans de la guerra, d'aquest del cremallera Montserrat, i agafada des del mateix punt de vista, però aquesta ja és de l'any 40, eh? o la Rambla, que doncs, eh, és un dels temes doncs, més habitualment pintats per, eh, per Amat, eh, o sigui, un dels pintors de la Rambla més de Barcelona, més, eh, més característics és precisament Amat. I en aquí vull fer un, un, una, una, una un, vull sorratllar una cosa, perquè molta gent, eh, quan pensen en la pintura urbana de Barcelona i pensen en tots aquests pintors de la Rambla i els pintors de, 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 doncs de, de monuments de, de la plaça de la catedral, de moltes d'aquestes coses, eh, es pensen que això és bastant habitual i ha sigut sempre bastant habitual, i això no és cert. O sigui, el, el, el tema de urbà pels pintors d'aquest país pràcticament comença a finals dels anys 20 uh, i pràcticament comença amb el famós concurs, que ell també va participar, de Barcelona vista pels seus artistes, que es va fer a l'entorn de l'exposició del 29. Uh, perquè fins aleshores, la immensa majoria de pintors, fins i tot aquells que quan anaven a París feien paisatge urbà, quan tornaven a Barcelona feien de tot menys paisatge urbà. O sigui, és, és una dada molt curiosa que eh, d'una manera massiva el pintor català no va començar a pintar la seva ciutat fins, eh, fins a les portes dels anys 30 i en bona part gràcies a l'esperonament que va significar aquell concurs de Barcelona vista pels seus artistes, que va ser en el seu moment un concurs que va tenir un impacte enorme i que va animar a molts pintors d'aquest país a dedicar-se precisament a això que abans trobarem alguns paisatges, eh, doncs sí, Martí Alzina va fer algun paisatge de la Rambla i algun paisatge del, del Passeig del Born i el Rossinyol també en va fer algun, I, però són casos força esporàdics i en canvi a partir dels anys 30 eh, la gran majoria de pintors figuratius del país es llancen a fer eh, vistes urbanes de Barcelona. Aquesta, eh, que no és la mateixa que hem vist abans, però és molt semblant, també de la Rambla, la va portar a l'Exposició Nacional de Belles Artes de Madrid de l'any 41. Eh? És un altre tema molt semblant. Aquest altre també de l'any 41, doncs, eh, jo, el, el, aquest m'agrada subratllar-lo pel fet de que es titula l'home de l'Aristó, i que és eh, aquest personatge que està aquí tocant aquest, aquesta mena d'instrument en eh, volant, diguem, però és que l'home de l'Aristó és també el títol, si no m'equivoco eh, d'una obra musical del, eh, del Frederic Montpou i el, de fet, el Frederic Montpou i el, el seu germà Josep Montpou i l'Amat i, eh, i tots aquests artistes formen part d'una mateixa generació d'artistes eh, que caracteritzen tot una època de, de la història de la, de la pintura i de la cultura catalana. O sigui que eh, fa gràcia que, que, que amb el mateix títol d'aquella obra de Montpou, ja dic, si no és de Montpou és d'en Blancafort, però em sembla que és del Montpou, doncs eh, es fixen tots dos en un detall tan insòlid com és aquest home de l'Aristó. Tossa, Tossa que sempre havia estat ja, bueno, sempre no, però des, de, des dels anys 20 ja, i sobretot 30, havia estat un focus d'atracció de pintors fins i tot internacionals, recordem que allà hi va, hi va, anar Marc Chagall eh, més d'un cop eh, i s'hi va passar més d'un estiu i va anar l'André Masson i va anar al Metzinger al George Cars eh, i, bueno, i van anar a part de tots els pintors d'aquí eh, pintors i artistes d'aquí en Casanovas, el Bar Roger el, el, eh, doncs bé, a Tossa també és un tema dels que lògicament atrauen en, en, en la màdia i a més de Tossa Sant Feliu hi ha la carretera d'aquella, o sigui, són dos pobles que estan eh, molt propers no? eh, a la porta de Santa Madrona eh, hi ha també tots aquests els he ordenat per, per ordre, per ordre eh, cronològic aquest pla de Palau on tornem a veure com amb quatre pinzellades ens està ensenyant el, el, el com llueix, com, com l'aigua de la pluja es reflecteix, si reflecteix la llum i les ombres, eh? I, i en aquest cas, que és el mateix, però amb dibuix aquarel·lat, eh? aquí veiem la, el mateix punt de vista, però amb dibuix, doncs veiem com aquí, amb dibuix, i pràcticament amb poquíssims tocs, aquest terra també està mullat. o sigui, manera simplement aquestes lleus ombres que apareixen a sota de les figures, a sota del del del, del cotxe, a sota aquestes lleus ombres que són mínimes, que són uns tocs pràcticament ens ens, ens estan dient que això no és una visió eh seca normal d'un dia assolellat, sinó que això és un, és un moment de pluja. I Sant Gervasi, que és el, és el, el seu, el, el seu bueno, barri, Sant Gervasi va ser, va ser un municipi independent fins a 1896, eh? 96 o 97, aquesta altra és una peça que doncs, fa, també fa gràcia, a part de que és un, una vista del port de Sant Feliu, però també és un document històric, no? perquè eh, mostra com els vaixells en aquella època eh, doncs portaven eh, d'una manera visible molt gran, i no hi ha ja en el pal, sinó en el, en el casc, portaven la bandera espanyola i no la portaven per una qüestió Uh, per molt que fos una època de, de fort nacionalisme espanyol, no la portaven per això, sinó que la portaven per declarar que eren, eh, uh, que, eren eh, uh, que provenien d'un país neutral, per no ser torpedinats per, per les forces eh, uh, eh, uh, enfrontades en la guerra. I això és curiós perquè jo conec diverses pintures d'altres artistes d'aquesta època Eh, jo mateix tinc un oli d'en Rodríguez Puig d'aquesta mateixa època que també es veu un vaixell al port de Barcelona amb una gran bandera eh, bicolor de, de pel aquest mateix motiu. Sant Feliu de Guíxols l'any 45, eh, la Rambla Vidal de Sant Feliu de Guíxols també d'aquesta època, eh, la plaça reial de Barcelona, eh? Eh, si ens hi fixem, eh, la, la composició és molt semblant. Eh? O sigui, eh, a, a aquesta mena de perspectiva d'aquest carrer aquí, amb aquests dos blocs eh, doncs de, eh, a l'esquerra, aquests dos blocs, doncs eh, és molt semblant eh, perquè als artistes eh, moltes vegades doncs, eh, els hi agrada determinats volums i aquests volums doncs els acaben trobant a Sant Feliu o a Barcelona o a París si convé, aquesta mateixa perspectiva de volums que amb ells els agraden, no? Una magnífica vista de la de la Plaça Reial o aquest Pla de Palau, però vist des d'un altre punt de vista, diferent i en aquest cas assolellat. O sí, sigui, en aquest cas les ombres de les figures que van pel carrer són ombres que ens estan dient que aquí hi ha sol i no hi ha aigua. Eh? I això forma part de, de, de la, de, del, del gran ofici del, de l'artista. Eh? Aquí veiem un detall eh? on amb molt pocs tocs, eh? ell tant quan pintava com quan dibuixava, moltes d'aquestes figures les fa amb, amb un o dos tocs. Eh? I amb un o dos tocs és que gairebé arribes a, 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 a vegades a, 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 a en sumar-te la personalitat del personatge, no? Perquè a, a, està està agafat amb, amb una agudesa i amb una capacitat de síntesi eh molt pròpies. En Gervasi més més eh Montserrat, que ell don't també ho fa diverses vegades, Horta eh, l'any 47, les drassanes de Barcelona, quan encara hi passava el, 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 el tren de, encara de vapor per aquí al davant, eh, el convent d'aquí de, de, Santa, de Santa Mònica, eh, ell i la família, la dona i els fills, que avui són tots aquí a la sala, eh, amb una mica més de volum, eh, però... Eh, aquí ens doncs, el passeig de Sant Feliu de l'any 47 i ell al en el, en el, en, en el, el balcó un any més tard doncs, amb, una, amb un, una perspectiva molt semblant no? un altre cop París ara hi ha ja la postguerra pensem que, que aquests artistes que estaven tan enamorats de París eh, els hi va costar molt poder-hi tornar perquè és clar quan es va acabar la guerra civil espanyola eh, doncs va començar la segona guerra mundial i van ser molts anys en què París va estar ocupat eh, mig França va ser del règim de Vichy eh, molts d'aquests artistes no van poder tornar a, a París tot i que se'n morien de ganes i eh, això ja és de l'any 49 quan hi ha el, el final de la guerra doncs ja fa parell o tres d'anys que, que s'ha produït i que ja s'han ha, centrat les coses, que es pot tornar a, a la normalitat. No? Pont de les Arts, l'any 49, uh, doncs això que dèiem abans, que és un dels grans eh, <coughs> uh, retratistes catalans de París. I a més, a ell sempre li agrada també eh, uh, donar, uh, ni que sigui discretament uns tocs de color especials. O sigui, si me'l convé, aquests mariners amb aquestes gorres i aquestes borles vermelles eh, potser no hi eren aquí, però ell els havia vist pel carrer i li va semblar que, eh, i això ara aquí fabulo, eh, però sabent els mecanismes mentals d'ell com a pintor, doncs no m'estranyaria que eh, doncs, considerés que a aquest paisatge li faltava un toc de color i aquest toc de color eren aquests dos mariners de blau i amb la borla vermella al, al cap. Eh? Eh, o sigui que ell seguia el, el natural, però de vegades si una cosa anava d'esquerra a dreta o de dreta a esquerra, doncs ell la canviava si eh, en el, la seva organització plàstica del quadre doncs li anava millor. Eh? París any 49, dia plujós a París l'any 49, la plaça d'Itertre, eh? aquí doncs eh, dos versions d'un mateix tema del mateix any, de l'any 49, la trementina i l'oli. Eh? O sigui, moltes d'aquestes coses els feia amb dissol, dissol, els pigments dissolts amb tramantina i altres eh, eren fets amb, a, a l'oli, però eren dues versions d'un mateix tema. Aquí veiem la família Amat, a Sant Feliu de Guixols, amb Raül Difí, que va ser el pintor fob francès, que, que va ser amic d'ells, i també amb, amb, amb altres personatges. Sí, aquí tenim l'esposa d'en Llorenç Artigues, per exemple, eh, i estan tots en el cotxe, i aquí baix, hi ha una aquarela de Raül Difí dedicada a Isabel Amat, la, a la filla del, del pintor. Eh? I, I si no m'equivoco, que en nen tan seriós d'aquí és el Josep. Ho és, oi? Sí. Tinc, tinc ulla, eh? És que no has canviat gens, eh? eh aquest és el famós sopar de l'Olga Sakharov, el, el famós quadre de l'Olga Sakharov que representa aquest sopar de la colla, la colla era un grup d'artistes i escriptors i músics d'aquesta generació que, eh, que, que tots es coneixien, que tots es trobaven amb les seves famílies i, eh, i l'Olga Sakharov doncs, els, va, els, els va dibuixar. Eh? I aquí, bueno, és que... És que eh, doncs no, no, és que no, no em posaré a identificar-los tots però, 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 però vaja la, la mata el tenim aquí al mig aquest és en Llorenç Artigues eh, doncs, eh, aquí tenim en Toldran en Montpou eh, de fet tots estan en Costa, el violinista en Monjo, escultor eh, aquest em sembla que és el Rafael Banet perquè tampoc ho, ho veig en detall, aquest em sembla que és el Josep Montpou eh, etc. Eh, eh, em, em, em sembla que aquest és en Puigdengoles em sembla eh, sí Vale. Doncs, uh, bueno, i, i tots tots eren o, o, o hi havia un Millàs Raurell uh, no, el Rafael Benet perdó, és aquest d'aquí baix sí, el Rafael Benet és el d'aquí baix està amb la seva mulla aquí aquest ara no me'n recordo qui era uh, bé, doncs aquesta, aquesta gent es trobaven periòdicament a casa del, del Pérez de Olaguer i, i, uh, i es dedicava i, i, bueno, i feien tot un feien tot un tot un, un un grup d'un de, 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 de nivell d'excel·lència que gairebé sembla que, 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 bueno, que, que, fessin, que fessin un càsting. Eh? Que deia, Vostè no pot venir perquè no és prou bo, deia, perquè aquí tots eren, tots eren, eren molt bons. No? Eh, I i l'Alga Sakharov ho va immortalitzar un parell de vegades. Hi ha dues versions d'aquest quadre. Eh? Uh, aquest em sembla que era el Gabriel Amat, no? El germà del Josep, sí. Ah, no, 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 potser si ho anéssim mirant la, la dona d'en Llorenç Artigues, etc. Uh, bueno, aquí tenim ampliat en el, en el Josep. I aquí tenim el Josep, el Gabriel i en Rebull, que també anava en el pas de la colla i que ara no l'he sabut trobar, però que també hi és allà. Eh? Uh, I això és Madrid, Madrid no va pintar-ho tant, però també alguns viatges a Madrid doncs va fer obres sempre dintre d'aquesta mateixa seva característica, eh, la Porta del Sol, i al costat un dibuix eh, d'allò que dèiem al principi, quan parlàvem del Nicanor Vázquez, d'aquests dibuixos, on hi ha aquesta, aquest afany de constructivitat eh, amb línies, moltes verticals, moltes horitzontals, que acaben donant amb molt poques línies t'acaben donant un àmbit eh, eh, real, no? un, un volum. Sant eh? Gervasi, Torre i Jardí també de, del Puiget, carrer dels Consellers de Barcelona, etc. Va participar en les famoses bienals hispanoamericanes que van ser eh, importants en aquella època. Eh, aquí veiem a la primera que es va fer a Madrid, i a l'obra que hi va portar. Aquesta és la segona, la que es va fer a l'Havana, també amb l'obra que, que hi va portar, eh? eh que, que, si no és aquesta és molt semblant, no és la mateixa, no és la mateixa, però és molt semblant, és un tema que ell, el, que ell el va fer sovint i que em sembla que és en aquest cas que, que m'explicaven que, eh, eh, que per aquí no hi passaven aquests vaixells, que els vaixells passaven per, la, per fora, però que a ell doncs, li va agradar més doncs, fer com un, una barreja del que es veia mirant cap a alta mar i del que es veia mirant cap aquí i eh, va fer més d'un cop aquesta composició <coughs> perquè a ell, en definitiva, no, no li interessava explicar-nos una història verídica, sinó pintar un quadre, eh? que és el que volen fer els pintors. Això seria una aigua tinta, Eh, perquè ell també va practicar el gravat, l'aigua tinta és una de les tècniques del gravat, en aquest cas la va practicar per les edicions de la Rosa Vera, de, del seu amic, amic i llogater Jaume Pla, llogater un temps, <coughs> aquí la lliçó de música, també tampoc no insistirem en la, la família, però també hi són, eh, ell a l'any 56, eh, tot i que passava el temps Eh, Josep Amat els, sempre tenia un aspecte de, de joventut perquè tan, és una família poc, eh, poc propensa al cabell blanc. Eh? Eh, això ja és l'any 56, hem vist que les primeres coses que hem vist aquí eren de l'any 17. Eh? Eh, els circs, eh, que eren molt, molt habituals, eh, un tema que a ell li agradava molt. Eh? Aquestes dues que les he posat, de costat perquè són vistes molt properes i pràcticament una dels 61 i l'altra 62, però que, si no m'equivoco, doncs aquesta terrassa d'aquí és aquesta terrassa d'aquí, no? Aquest port de Sant Feliu, un altre circ, més París, hi ha més cap aquí, eh? el carrer del Pi, un altre circ, Londres, que això, com que no hi va anar tant com a París, doncs hi ha menys obra de Londres, però també es va sentir atret per pel mateix la mateixa tema urbà i això que seria doncs, ja del, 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 de la recta final de l'any de l'any 78 aquesta platja Sant Feliu i aquí que tenim doncs, el, el seu discurs d'ingrés a la a l'Acadèmia de Belles Arts de Sant Jordi el 1981 i que jo, que aleshores era bastant jove, doncs hi vaig assistir, que tampoc hi assistia habitualment i tampoc el coneixia amb ell particularment, però eh, vaig assistir en, aquest, en la seva presa de, de possessió com a acadèmic i vaig tenir doncs, una agradable sorpresa quan vaig veure que en aquest, que en aquest discurs eh, m'esmentava perquè havia llegit algun, algun llibre meu i és clar, jo que era un xitxarel·lo, doncs vaig vaig sentir-me bastant recompensat, gratificat, que diuen els psicòlegs. Eh, Regates del 84, Girasols del 85, eh, eh, eh aquestes obres doncs de de, de, de aquesta l'he portat perquè és precisament la que està en aquest bodegó del 89, eh reflecteix aquest dibuix en tinta xinesa que tenim aquí. O sigui que allò que als crítics de teatre els agrada tant de parlar del teatre dins del teatre, doncs a vegades també hi ha la pintura dins la pintura. Eh? Un altre carrer, això del 87. Eh? I aquí, doncs, eh, l'única foto que he trobat d'ell amb mi, eh, que és del dia que vaig ingressar jo a la mateixa Acadèmia de Belles Arts de Sant Jordi l'any 89, que després doncs, el, el vaig tenir assegut en el meu costat. Eh? I aquest és, el, és un dels últims dibuixos que fa eh, en, homenatge, en un àlbum d'homenatge als 90 anys de Frederic Marès, que aleshores era el president de l'Acadèmia de Sant Jordi, i veiem que és un dibuix d'última època, però que està fet amb, amb, amb la mateixa eh, precisió i amb la mateixa capacitat de síntesi de sempre. Eh? Hi ha artistes que, que en els últims anys decauen i que i, que, i en canvi ell eh, doncs, eh, si, eh, fins i tot en lloc de decaure s'afina diguéssim eh? es, es sintetitza la seva, la seva obra. I aquest sí que és el que, segons la seva família, és l'última obra que va fer ja de l'any 90, que és un apunt del carrer de Manacor, que és el carrer on vivia eh, aquesta família. I bé, fins aquí, la, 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 el, diguem, l'explicació. Ara tractaré de, tractaré de passar, a aquesta, ni que sigui una mica de passar les aquests vídeos aquí molt bé a veure si funciona veig que s'hi pensa doncs no, no surt el vídeo a veure que no sigui Ah, aquesta? Ah, molt bé. Aquí? Ah, sí, no, però és que, és que ell me l'ha deixat preparat perquè, perquè sortís aquí sota. Ah, o sigui, va, a, a, vaig aquí, val, val, molt bé, molt bé. No, jo pensava que estava preparat el d'aquí sota. Bé, doncs... Aquest és un, és gairebé, no diré que un inconable cinematogràfic, perquè el cinema comença en, el, en els anys 90, i això és de l'any 27, però vaja, és de l'època que el cinema encara era mut, i tenim, doncs, en aquí... No, que es bueno, aquí està en l'amat pintant, eh? que el, el, tenim, el tenim aquí, eh? amb, el, amb el, això a la mà, eh? I aquesta pel·lícula li fa, li fa el Mir, precisament. Eh? El, el, el Mir en va fer bastantes de, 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 de pel·lícules del seu entorn. Eh? O sigui, aquí veiem un, un amat jove, eh? hem vist que, que 10 anys abans ja feia ja pintava, però aquí ja és un, ja és un, un, un home, un jove madur, diguem, i està pintant al, al mig de la Rambla. Eh? Esclar, és, és un, és un document gràfic molt insòlid perquè tampoc n'hi ha tantes de, de, i, i menys d'un pintor reconegut i és sobre filmat per un altre pintor molt famós, no? com era el, el, el Joaquim Mir. L'expectació que despertava la cosa, tota la gent que al seu voltant. Eh? Bé, doncs ara per no allargar més, tot i que ja s'està acabant. I ara veurem l'altre, que aquest ja és de l'any 87, o sigui, de l'última de l'última època de la seva vida, en el que el veiem amb ell eh, del natural fent eh, un... no és un oli, sinó que és un, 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 un dibuix Uh, amb, amb, amb tinta, diguéssim, amb pinzell, però, uh, de Girona, que després va servir per, uh, per fer el cartell d'una exposició col·lectiva em sembla recordar. Uh, I aquí el veiem com, com ho està fent. I, i, I és tot un document també perquè veiem com amb el mateix pinzell si el posa d'una manera, li surt un punt, si el posa d'una altra manera, li surt tota, una, una línia eh, diluïda, eh, eh, es va passejant per tota la superfície, eh, eh, és, és, és també molt, molt, molt bo eh, com ell va retocant i moltes vegades, ja ho veuran, moltes vegades eh, sobrevola tot el, tot el, tota la superfície de paper i, i acaba només posant un, un punt en un racó, no?, Eh, com si algú eh, si li estigués dictant eh? Eh, ara has de tocar aquest accent en aquí eh? això, aquest, aquest gest així és gairebé així com com gairebé de balet ara en aquí, veu, en aquí se li escapa això llavors amb el dit ho arregla però, però no, no li queda un, un, una, una cosa eh, uh, lletja, diguéssim, no, no, perquè té, té, tal, té tal domini. Eh? A mi això, uh, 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 veient aquesta, a mi em recorda eh, uh, un, un, fa anys eh, uh, el Palau va venir el Claudio Rau, el pianista, el gran pianista xilè, uh, que ja tenia 90 anys, una cosa així, i va tocar un concert de piano i orquestra de, de Beethoven, em sembla recordar. I, I era espectacular perquè ell, home era tan gran i estava assegut i estava tocant com els àngels, però veies que, el, que les mans, en lloc de fer allò que fan els pianistes joves que, que es barallen amb el piano, doncs simplement les mans li corrien pel teclat i estava fent meravelles, no? I, i és això el que, el que, eh, el que esperes, el que t'agrada doncs, de veure d'un mestre eh, que ha arribat ja a l'edat que tenia la en aquest moment o a l'edat que el Claudio Rau tenia quan jo el vaig veure al Palau eh, fa uns quants anys eh, doncs que ja ha arribat al màxim de la simplicitat a causa de l'edat que tenia però eh, sense perdre ni una gota del seu art i bé, em sembla que no m'he passat gaire. Moltes gràcies. Moltes gràcies, doctor Fontbona, per aquesta presentació magnífica d'un pintor que, com hem vist, eh era hàbil en tots, els, eh, en tots els arts de la pintura, de l'aquarela, del dibuix, i que pintava com els àngels ja fossin eh, els paisatges de Sant Feliu, eh, aquests paisatges poc estimats per altres pintors de la ciutat, però que cobren un interès especial quan els pinta ell, o bé doncs, la família eh, o París, naturalment. Eh, jo demanaria ara al senyor Josep Amat, el seu fill, que ens digui algunes coses. No, només felicitar aquesta exposició tan brillant que realment ens ha satisfet molt i ha donat brillantor en aquests aquest 25 anys de la mort del pintor, que a més a més jo crec que només ha sigut una espurna d'aquest pou de ciència de la història de l'art que, com vostès veuen, això representa i que podria donar lloc a, no aquesta, sinó a moltes altres també conferències com aquestes tan o més interessants. Us felicito donar també les gràcies a l'Institut d'Estudis Catalans i al president que ens ha volgut honrar aquí. També dir que l'alcalde de Sant Feliu m'ha telefonat que li ves agradat venir a estar sentat aquí però que degut en aquesta actualitat que hi ha del Museu Ticenara, que sembla que s'ha acaba de consolidar el Museu de Sant Feliu, diu que li venir. Eh, durant eh, aquest any que celebrem els 25 anys de la mort del pintor, la Fundació farà també, a part de la primera exposició que es va fer a la Sala Parés, i que creiem tant la primera participació de la Sala Parés, farem un parell d'exposicions més de Sant Feliu, després, abans d'acabar l'any o al principi de l'any que ve, se'n farà una a París, ja anirem de la, la Fundació i ja anirem formant. Agraïm també a tots vostès que hagin vingut perquè hem donat caliu i calor en aquest acte i que tant agraïm, no només a la Fundació, sinó a tota la família, perquè ho sentim a l'ànima. Moltes gràcies. Gràcies. Eh? Moltes gràcies també a tots vostès, al doctor Fontbona, Josep Amat, a tots vostès per ser aquí. Rarament veiem la sala Prat de la Riba tan plena, el qual cosa vol dir que eh, tant l'homenatjat eh, com eh, el doctor Fontbona eh, atreuen a la gent i això em fa pensar que potser hauríem de eh, sovintejar més aquests, aquests actes de recordatori no només de científics, d'homes de lletres, de d'historiadors, sinó també d'artistes que en tenim molts a casa i molt bons, com, com s'ha vist. Moltes gràcies a tots i fins la propera.